La Generalitat manté la proposta de reformar, no suprimir, l'impost de successions, però només si es coordina amb totes les comunitats. Augmenten les consultes d'afectats a una associació que demana la supressió d'aquest impost. Cada vegada són més els ciutadans que demanen la supressió o la rebaixa de l'impost de successions. Aquest és un debat que va agafant força a Catalunya. Recentment s'ha creat una associació que denuncia que aquí és de les poques comunitats on aquest impost és més alt i consideren que les classes mitjanes són les més perjudicades. El tripartit s'havia compromès a reformar-lo fa temps perquè mai ha parlat d'eliminar-lo directament, però ara el condiciona un model comú per a totes les comunitats per evitar la competència fiscal que ja s'està produint. Crida l'atenció el lema, que seria el peatge de la mort. Tot just acaba de néixer, però damunt la taula de l'Associació per la Reforma de l'Impost de Successions ja tenen un munt de propostes d'anuncis per desembarcar en els autobusos urbans de les 4 capitals catalanes. Una campanya, diuen, per combatre la desinformació. L'estadística de les visites al seu web dona una pista de l'interès de la gent per aquest impost. L'associació reclama que la Generalitat el reformi en la línia que ja ho han fet altres comunitats. La gran majoria, diguem, que l'han deixat amb una tributació simbòlica. Com a mínim, aquest seria l'objectiu, equiparar-nos i no estar sotmesos a un greuge comparatiu amb la resta de ciutadans d'Espanya. Així, per exemple, per una herència d'un immoble que no es pot acollir a l'exempció de primera residència valorat en 250.000 euros i per uns estalvis de 40.000 euros, qui hereta haurà de pagar gairebé 50.000 euros a Catalunya. En canvi, a la Comunitat de Madrid, on governa el PP, per la mateixa herència s'haurien d'abonar poc més de 500 euros en concepte d'impost de successions, fins a 100 vegades menys. Però encara sortiria molt més barat a Cantàbria, amb majoria del PSOE, on l'import a satisfer seria de 423 euros. La situació actual és bastant insostenible. Un impost tampoc té de ser excessivament desagradable i sobretot no pot ser un impost que estigui al marge dels temps. El camí seria que l'Estat introduís un tipus mínim, obligatori, per totes les autonomies. El govern català admet que l'impost s'ha de reformar en profunditat amb bases més realistes i tipus més baixos, però mai suprimir-lo. Per això reclama que la reforma es faci en coordinació amb totes les comunitats. No hauria de ser una reforma que anés en el sentit d'incrementar això que alguna vegada n'hem dit la competitivitat fiscal, sinó que hauria de ser una reforma que tingués un terra, que tingués uns elements de referència comuns al conjunt de comunitats autònomes i que per tant permetés en aquest sentit fer una reforma que fos una mica més consensuada. Un consens, però, que no serà fàcil d'aconseguir i això, és clar, complica la reforma de l'impost. Amb el calendari a la mà, difícilment es tirarà endavant en aquesta legislatura.